el parche que es bueno para grabar la película. Aquí, por ejemplo, en la busca, en Cataluña, en Rubén. Això no és més que CryptoLib, la tecnologia que la tens a internet, igualment. La nostra alternativa, diguéssim, a Uber, l'èxit de xulo és la manera que... Què busques ara? Està a Plaça Catalunya, i tinc les Rambles, i Plaça Catalunya, quina forma... Està fent de Plaça Catalunya, aquí. Una botiga, i veus un catàleg, alguna cosa que... d'experiència molt interactiva en la que pots recolzar-te amb elements físics. Passa que això, digues el preu que tenen ara mismo. Això són 10.000 dòlars. Al cap era un segon servidor, una cosa que t'estiu. Però bueno, al final, per al qui s'ha de dir orientat, vull dir, això s'ha passat també per temes d'una oficina bancària. Ja has agafat informació de...